Bon dia a tothom. Avui comencem el dijous de salut pública d'aquest mes de juny, en un entorn diferent al que estem acostumats, que normalment ho fem a l'edifici Salvany i al carrer Aragó, però també a casa nostra, el Departament de Salut. Llavors, per mi avui és un plaer moderar aquesta taula sobre un tema que considero molt rellevant tant a Catalunya, però en especial al nostre territori, que és la legionel·losi. En efecte, la regió metropolitana de Barcelona, i en especial al Vallès, com es veurà a les presentacions d'avui, la taxa d'incidència és elevada, és especialment alta i portem molts anys treballant per intentar al màxim controlar els brots de legionel·la que tenim a la regió. Ho fem i crec que hem avançat bastant, pas a pas, i avui és el que es comentarà a la taula d'avui, però també ens queden reptes per arribar a assolir, i que també és un dels temes que volem posar en comú i compartir amb tots vosaltres. Bé, per posar la situació de la legionel·losi en context, m'agradaria comentar, per una banda, el tema de l'epidemiologia. En aquest moment, si comparem les taxes d'incidència que tenim tant a Europa, a Espanya, com a casa nostra, doncs es veu una diferència. Aquesta diferència hem de tenir en compte que pot estar basada en diferents motius, de sistemes de notificació, de registres, etc. Però simplement una pinzellada a tall d'exemple, segons darreres dades publicades per l'ICDC, la taxa de legionel·losi i la incidència de legionel·losi a Europa en aquest moment, les darreres dades publicades, és de 2,4 casos per 100.000 habitants. A Espanya, les dades que han publicat l'any 23 és de 4,7 casos per 100.000 habitants i a Catalunya, del mateix any, 7,3 casos per 100.000 habitants. Concretament al Vallès, especialment al Vallès Oriental, estem parlant d'una taxa que oscil·la en els darrers anys entre 16 i 25 casos per 100.000 habitants, és a dir, és important. D'altra banda, també és rellevant els darrers canvis normatius que hem tingut en la investigació ambiental amb el desplegament del Reial Decret 614/2024, que incrementa en aquest moment el grau d'exigència de les mesures de prevenció i control de la legionel·la que avui analitzem en una de les ponències. I això també és rellevant posar-ho i compartir-ho. I també vull ressaltar que estem en un moment de canvi climàtic que ens afecta a tots, a totes les persones i en diferents àmbits, però que en especial la legionel·la és un aspecte que l'hem de tenir present, perquè pot desenvolupar l'increment d'aquest bacteri per diversos motius que avui en una de les ponències també s'abordarà i que crec que és molt rellevant per tots nosaltres. Bé, el Vallès, que és el tema on hem posat en el títol de la sessió d'avui, ens centrarem, doncs és un àmbit on tenim brots molt rellevants que també es parlaran en la sessió d'avui. Però sí que m'agradaria recordar, perquè molts dels que estem aquí vam estar en aquell moment en un brot que des del meu punt de vista va marcar un punt d'inflexió, que és el brot que vam tenir a Sabadell l'any 2014. Va ser un brot important, van haver 37 persones afectades, va ser un brot greu i, com he dit abans, va marcar un punt d'inflexió en molts àmbits professionals, perquè a partir d'aquell moment es van prendre unes decisions consensuades entre tots, com va ser incorporar la legionel·la com a malaltia de declaració urgent en el decret 203/2015 per agilitzar al màxim i detectar ràpidament qualsevol brot que poguéssim tenir a Catalunya. També es va establir un protocol tenint d'una forma de treball transversal entre els eixos d'epidemiologia, de protecció de la salut, la part ambiental i de microbiologia. I també vam incorporar de forma sistemàtica l'anàlisi de l'SBT, el Sequence-Based Typing, en els procediments creuant al màxim possible tant les mostres clíniques com les mostres ambientals sempre que fos possible. Des de llavors hem anat avançant. Han passat 11 anys i pas a pas anem treballant i, com he dit al principi, anem aprofundint en el que és la prevenció i control de la legionel·losi. Llavors, per tal de tenir una visió global a data d'avui,
de tots aquests aspectes i de forma concreta i aplicada, doncs m'acompanyen sis experts i expertes que esteu aquí a la taula i que ens parlaran de les darreres novetats que hi ha hagut aquests darrers anys, de com hem avançat en l'àmbit epidemiològic ambiental de laboratoris i també de l'anàlisi de l'efecte del canvi climàtic i seguint sobretot, veureu a la taula que és un exemple del que és l'abordatge i l'enfocament One Health i també un exemple de treball multidisciplinari. Sense més, passaré pas a les ponències. Un momentet que vaig a passar de la diapositiva. Aquí. Llavors, aquí tenim els experts que us deia, que aquí a les fotos. Les fotos. M'acompanyen avui la Maria Rosa Sala, cap de Servei de Vigilància Epidemiològica i Resposta a Emergències de Salut Pública al Vallès Oriental i Occidental, de la Subdirecció de Barcelona. També la Noemi Pàrraga, no ho veig molt bé des de lluny, co-líder GELEC, després les presentaré millor, abans de les ponències, de l'Institut Germans Trias i Pujol, l'Anne-Lisende Arquer, investigadora predoctoral GELEC de l'Institut Germans Trias i Pujol, l'Irene Corbella, cap de Servei de Salut Ambiental de la Subdirecció General de Seguretat Alimentària i Protecció de la Salut, Raquel González, tècnica superior del Servei de Microbiologia del Laboratori de la SPB, i Efran Razkin, tècnic superior del Servei de Microbiologia de la SPB, perquè avui no ens ha pogut acompanyar, per motius personals, la Helena Parra. Bé, sense més, passarem a les ponències. La primera ponent, abans de passar a les ponències, recordar als ponents que teniu 15 minuts, que quan quedin 2 minuts us ho recordaré més que res per deixar una mica d'espai pel debat, per les preguntes, i també deixarem les preguntes pel final de totes les ponències. Llavors, la primera ponència a càrrec de la Rosa Sala. La Rosa és metgessa especialista en medicina preventiva i salut pública i, com he dit abans, treballa com a cap de servei de vigilància i resposta a emergències de salut pública del Vallès Occidental i Oriental. Ens presentarà la legionel·losi al Vallès i l'enfocament One Health. Quan vulguis, Rosa, a veure. Espera. Has de reduir, llavors... Aquí. Bé, doncs bon dia a tothom. Se'm farà difícil resumir en 15 minuts el que és l'epidemiologia de la Legionel·la al Vallès, però intentarem i si no demanaré si me'n pot deixar una mica més. Bé, això aquí el títol és enfocament Legionel·la amb l'enfocament One Health perquè moltes vegades també pensem que Legionel·la, que en Health implica només sanitat humana i animal, i també hem de pensar en el medi ambient. I en aquest sentit, Legionel·la ens dona molts reptes, i ara ja en veurem algun. A veure si vaig... Només per situar-nos, els casos, aquí només parlarem dels casos comunitaris, no parlarem dels casos que estan relacionats amb edificis com pot ser hotels, o hospitals, etc., sinó els casos de la comunitat, els que s'infecten probablement per torres de refrigeració o altres instal·lacions que no puguem identificar. Llavors, ho dic perquè, si miréssim, segurament encara n'hi en tindríem més dels que tenim, però només ens parlem dels comunitaris, que són els que ens preocupen. Veiem com amb evolució aquí tenim que els comunitaris en realitat en la nostra zona són quasi el 90% dels casos, o sigui que ja és el gruix principal. I veiem també en aquests últims anys com han anat amb tendència a pujar els casos de Legionel·la. De fet, tot que tenim aquí, no sé si ho podem veure. Aquí, per exemple, el 2014 tenim un increment que es deu al brot de Sabadell i Ripollet, Sabadell sobretot, el 2019 també vam tenir algun brot, el 2021 tenim un brot de 40 casos que no se n'ha parlat prou a Montmeló i
Aquest any ens han baixat una mica i només dir-vos que el 2025 seguim amb la línia aquesta, més o menys estem com els altres anys. Aquí també ho veieu amb diferència el que és el Vallès Occidental i l'Oriental, perquè una cosa és el Vallès en general, però si anem a concretar, llavors sí que veiem com els casos al Vallès Oriental sempre són molts més en comparació amb la població. Per exemple, el 2014 tenim la incidència, tot i que han baixat una mica, al Vallès Oriental tenim una incidència encara de 14 casos per 100.000 habitants. Per contra, si mireu, a Catalunya, en general, sense el Vallès, la incidència és del voltant de 5 casos per 100.000 habitants i inclús el Vallès Occidental aquest any doncs, també bastant superior a la de Catalunya. I si anéssim mirant, que no tenim temps, però tots aquests anys sempre és superior. I ja no dic d'Espanya i d'altres països. Aquí, per exemple, tenim altres països. Sobretot nosaltres ens comparem amb Dinamarca perquè és un país que estan posant molt èmfasis amb la Legionella. Després posem també algun exemple. A Dinamarca tenen una taxa semblant a la de Catalunya, però també tenen alguna zona, que si ho van a mirar, algun barri d'allà, Copenhague i així, que també tenen taxes que doblen això, però mai tampoc arriben a les del Vallès Oriental, per dir alguna cosa, per dir una cosa. Llavors nosaltres ens hem preguntat com pot ser que tinguem tants casos de Legionella en aquest lloc, no? Sobretot pensem, per exemple, un dels factors que influeixen és el tipus de població. Nosaltres tenim la mateixa proporció de casos en homes i en dones com el resto de Catalunya i d'altres països, o sigui, sempre el 70% dels casos són homes. Després també hem mirat la piràmide. La piràmide poblacional doncs, és semblant a la de Catalunya i la del resto del territori de Catalunya, o sigui, aquí tampoc no hi ha diferències. No és que nosaltres tinguem una població molt més envellida o molt més vulnerable. La densitat tampoc no és pas ni superior, per exemple, a la que pugui tenir a Barcelona o al Baix Llobregat, etc. També hem mirat canvis climàtics, que després no m'hi vull extendre, però això sí que el que sí que és constant cada any és que els casos sobretot són al setembre, a partir de la tardor. Però del setembre alguna vegada sí que ho hem pogut atribuir a l'inici de l'activitat industrial relacionada amb torres de refrigeració sobretot, però no sempre, vull dir, aquí també no sabem exactament què passa. Sí que segurament té que veure alguna cosa segurament amb l'inici de l'activitat, però no tot, vull dir, no sé què més. Aquí també hem mirat la densitat de casos per quilòmetre quadrat i aquí sí que veieu això, uns punts que nosaltres en diem el triangle de les Bermudes, de la Legionella, que són doncs, entre Santa Perpètua, de la Mogoda, que és aquest, Mollet i Granollers. Les taxes més altes que es donen doncs, són aquí, entre aquests llocs. Mollet, Santa Perpètua és aquest, perdó, i sobretot Granollers. Aquí el 6 seria Montmeló, que és el que vam tenir al brot. I aquí si encara concretem, per exemple, Mollet, això són, en groc, són els casos acumulats d'aquests últims anys, i veieu com inclús aquí hi ha una zona en què encara es concentren més. I això en vermell, aquests punts vermells, són torres de refrigeració, perquè veieu que aquí no n'hi ha pas, no sé, 5 casos els hi ve de fora, de bastant lluny. És que ja hem investigat molt a Mollet i no en acabem de treure l'aigua clara. I llavors aquí tenim també la densitat d'instal·lacions d'alt risc. Només n'hem posat 3, del risc, perquè algunes potser no les hi consideren per la normativa, però per la nostra experiència també ho són. En vermell tenim torres de refrigeració, com veieu, és que al Vallès només passant per l'autopista ja es veu que està ple de polígons industrials i moltes d'aquestes indústries tenen torres. També en blau els EDARs, que jo crec que és una instal·lació que no s'està donant prou importància, perquè sabem que són capaços de produir brots, passa que costa també demostrar-ho i a distància. I després tenim unes instal·lacions que també crec que també els hem de donar, que són els camps de futbol i els de golf, perquè golf no és que n'hi hagin tants, però alguns sí que els hem tingut implicats en brots i camps de futbol també. I aquests sí que fan servir normalment recs d'aspersió molt potents. Això que us deia, indústria i inclús també hi afegiria rec de camps agrícoles.
Un altre factor que és l'àrea zona geogràfica, que en farem un repàs, un repasset, i el camp de futbol, golf, depuradores, etc. Això és el que us volia dir, no? El Vallès està situat entre dues cadenes muntanyoses, aquesta és la del litoral, i això doncs, propicia fenòmens d'inversió tèrmica i tal, que a la millor doncs, també influeixen. Ens hi estendrem més. Dir-vos de brots així que han tingut importància i que hem descobert coses, no? D'aquí de Legionel aquí al Vallès. Una és el que ha comentat la Mireia el 2014 i que va implicar canvis en la investigació i en la notificació. En aquest brot sí que requereix una investigació epidemiològica molt important, d'ambiental també, i sí que el que vam veure és que hi havia de 37 casos a Sabadell i 7 de probables a Ripollet que també estiguin relacionats amb el brot, que implicaria això casos a 7 quilòmetres, però que no és res que no hagin descrit també a la literatura altres investigadors. També volia comentar que aquí al Vallès em sembla que són els únics brots de febre de Pontiac que s'han notificat aquí a Catalunya, no sé si el resto de l'Estat, però Granollers, que hi va haver-hi 50 i pico casos, també relacionat amb una torre d'investigació probablement. Va ser justament l'1 de setembre quan van començar a treballar, l'any demà estaven malalts tota la gent que treballava a fora, això eren tot de tallers, amb símptomes semblants a la grip. Un altre brot que vam tenir també el 2010 a Vallgorgina, que és un poble de 2.000 habitants. La majoria eren homes fumadors que sortien a fumar al capvespre i en el centre del poble. Es va fer també un estudi important, que es control ambiental, inclús col·laboració de l'Ajuntament per veure qui regava i qui no regava, i al final es va trobar un rec per aspersió d'uns jardins importants i amb condicions que afavorien i es va demostrar legionel·la també. Una altra cosa que es va ser primer aquí al Vallès que es va demostrar va ser la relació amb els recs, com us he comentat abans, d'aspersió d'un camp de futbol. Això va ser a Granollers el 2013, vam tenir 8 casos, però en qüestió d'uns mesos, no eren concentrats. Per això també aquí aprofito per assenyalar la importància de declarar tots els casos i no veure-ho tant com un brot explosiu, sinó d'acumulació de casos en zones, i això era un. La que ens va donar quasi a la clau, perquè era una instal·lació que no s'hi pensava en aquell moment, va ser que un malalt vivia aquí al costat, en una casa d'aquestes. I es va anar al camp de futbol i efectivament, i es va poder demostrar a més que era el mateix. Altres que hem tingut relacionats amb recs per aspersió, aquí en camps agrícoles. No són gaire importants perquè el nombre de casos és petit, però jo crec que és més perquè potser la legionel·la es desplaça tan lluny i perquè a més no són zones habitades, gaire habitades, però sí, n'hem tingut a Granollers el 2016 i fa 2 anys també aquí a Gallecs, Mollet. Un altre brot que també crec que és important assenyalar i que també ens ha servit molt és aquest que va haver-hi a Cardedeu i Llinars. O sigui, això eren també casos sueltos, els de Llinars no es relacionaven amb els de Cardedeu, pensàvem que eren brots diferents, i els de Cardedeu són 2 municipis que normalment no hi ha mai cap cas de legionel·la, en els anys anteriors no n'hi havia, i tot plegat van aparèixer aquests. I sí que al final es va poder demostrar, a més aquests, aquí a Llinars hi van haver-hi 2 o 3 morts, i casos molt greus, i algun de jove. Al final es va demostrar que l'origen era el rec per aspersió també d'un camp de golf, i es va poder demostrar també per estudi molecular la relació entre el rec i no solament dels casos de Cardedeu, sinó, important, els de Llinars del Vallès. O sigui que això també vam poder demostrar que legionel·la es brot a 3,5 quilòmetres, perquè hi havia gent d'aquests, per exemple, que eren de residències d'avis que no es movien d'allà, que va servir molt. Un altre brot que vam tenir també a Sant Cugat, relacionat també amb el camp de golf que hi ha al mig del poble. Això fa... L'altre que us explico també, que crec que ens va servir perquè legionel·la no solament important la investigació perquè sí, sinó que aquí, per exemple, va servir
per demostrar doncs, que això era un humidificador d'una... i que tenien mal instal·lat això. I això va suposar la investigació de tota la cadena de fruiteries aquestes, inclús fins a Portugal, dels que havien instal·lat això, i fer un canvi de normativa d'aquestes instal·lacions que no se les havien considerat com a de risc. Llavors, què més volia comentar? Doncs la importància de que tots els casos tinguin mostra clínica, i això és molt important. Per exemple, entre els 2016 i el 2021, el 20% dels casos que hem tingut nosaltres, comunitaris, estic parlant perquè els d'hospitals sempre en tenen, però els comunitaris costa més. També perquè molts no estan tan malament ni estan tan greus, i costa, no? Que els clínics, doncs, com ja s'ha fet el diagnòstic per antigen en orina, doncs, que es recullin a sobre una mostra d'esput. Llavors, doncs, en aquest període, el 17% s'ha pogut fer subtificació molecular o amb SBT o bé cultiu. El 2022 vam fer una campanya que es va, 22-23, que es va veure, doncs, que va tenir una mica d'èxit perquè es van augmentar el doble els casos que es havia recollit la mostra i que es havia tipificat, però aquest any passat ja ens ha baixat una mica, o sigui, un altre repte que dèiem, que ha de ser aquest també. I ara perquè veieu, Dinamarca, que us dic, per nosaltres és un exemple, a Dinamarca el 35% dels casos comunitaris tenen tipificat la Legionella, amb SBT. I el 35% amb cultiu, no amb SBT, cultiu, amb SBT encara més. Cultiu, i nosaltres, que en tenim més que el resto de Catalunya, l'1%. I aquí tenim un altre repte també que implica els clínics. Una altra cosa que també volia comentar és que a vegades per moltes mostres que es recullin, aquest és el brot de Montmeló, que va ser bastant exitós amb la recollida de mostres, van tenir 44 casos, 20 a la meitat es van recollir i en canvi la investigació ambiental ens vam quedar que no vam acabar de concretar l'origen. Tenim sospites però no vam concretar. Això que us deia, reptes, augmentar les mostres clíniques, millora de les proves diagnòstiques, per anar bé també s'hauria d'anar fent PCR i l'epidemiologia molecular, òbviament, amb estudi del genoma, pensar en casos i en agrupació de casos més que en brots d'aquests explosius, sinó mirar llocs incidents, la investigació ambiental important, prioritzar instal·lacions segons context, ara ho explicaré també una mica, i potser també pensar en fonts d'infecció subvalorades. Com us comentava, les de les depuradores, que algun estudi s'ha fet i hem pogut demostrar que a 3 quilòmetres també hi podia haver-hi casos que podien estar relacionats, casos aïllats, això no es forma part de cap brot. El dels scrubbers, aquí sí que hi veig que és més infructuós la investigació que es va fer, perquè només d'una colla de desenes només se'n va trobar un amb Legionella. Altres que també estem veient són aquests sistemes de rentat, sobretot de camions i autocars i tot això, que poden ser grans difusors d'aerosols. I un altre que també volia comentar, que no es fa, però alguna vegada hem fet, i ens hem trobat Legionella justament, però ha estat perquè tenien un jacuzzi o coses així, però també pensem a les piscines i d'altres històries. A Dinamarca, per exemple, de 40 casos investigats comunitaris, el 25% eren d'origen domiciliari. I aquí això no ho fem, Navarra ho fa, no sé quins èxits. Una altra cosa que us deia de mirar segons el context, aquí vam començar amb un brot retrospectiu, que és el de Cardedeu, per veure si ens podien fer les retrotrajectòries dels aerosols que podien haver infectat els casos. I això és un model matemàtic que vol dir, agafen, el model no es pot variar, però el que fem servir és en 4 o 5 dies de l'inici dels símptomes, quines hores havien tingut condicions d'humitat i vent superior a 0,6 metres per segon i humitat superior al 65%, d'on venien aquests aerosols. Llavors podem veure, per exemple, d'aquest cas, que potser els aerosols venien d'aquesta zona. Com veieu aquí és cosa de probabilitats. Sí que es donava que el camp de golf era aquí. I, en canvi, no hi veieu que no hi ha línies per sobre. I, en canvi, aquí a sobre sí que teníem torres de refrigeració que es van trobar positives i no va servir. O sigui, ens serveix això també per prioritzar
a veure per on comencem o on insistim més. Ara el brot que tenim actual, que és un de Mollet, aquí també una concentració de casos, en canvi no s'està donant això, que és el vent sobretot del sud que afecta aquí el Vallès, sinó que sembla que les retrotrajectòries estan anant, venen de més amunt, no? del nord, diguéssim. Bueno, això ho estem investigant i de l'est. Encara no tenim, és un brot amb actiu, encara no tenim acabat. I res, només per acabar, només que deia això del One Health, important no solament animal, sinó també és tot el sistema ambiental, totes les aigües, tots els sistemes que pot créixer Legionella i que Legionella és ubicua en els sistemes aquàtics. No? Llavors hem de pensar també en això, en col·laboració d'ambientalistes, meteoròlegs si cal, els laboratoris, els genetistes, etc. No? I res, només gràcies a tothom, a aquesta gent que ha participat en totes aquestes investigacions, i volia acabar que com al Vallès no hi ha res, que deia el Joan Oliver, i això és la ruta modernista. Per exemple, això és a Cardedeu, aquesta foto, us la recomano molt, a Cardedeu, a la Garriga, l'Ametlla, etc. Moltes gràcies, Rosa, també per, com tu has dit, és una exposició àmplia, però t'has ajustat bastant al temps, amb la qual ara passem amb la Irene Corbella. La Irene és biòloga i diplomada en Medi Ambient i Salut i és cap de servei de salut ambiental de la Subdirecció de Seguretat Alimentària i Protecció de la Salut. La Irene ens presentarà avui el que hem comentat al principi, aquests canvis normatius i sobretot les implicacions que tindran en tot el tema del control de la legionel·la. El títol de la ponència és Implicacions dels canvis normatius en la investigació ambiental. Quan vulguis, Irene. Moltes gràcies. Moltes gràcies, bon dia a tothom. Jo el que faré és una mica comentar aquests aspectes més rellevants de la norma, els canvis que hi ha hagut amb aquest últim Real Decret del 22 i que s'ha modificat el 24 amb alguns aspectes i sobretot relacionat amb el que ens ha pogut aportar i ens aporta amb la investigació de casos i brots. Aquí un primer resum de la situació que tenim. Com dic, tenim aquest Real Decret del 22, va haver una correcció d'errades i també recordar que tenim aquest document de resposta a qüestions més freqüents del Ministeri, que també està penjat a la seva web i a la nostra, que va recollint aquests dubtes que segueixen quedant. És una normativa molt tècnica, molt exhaustiva, com ja sabem, i per tant hi ha coses que encara costa d'interpretar i aquest document ve a ser un ajut per anar concretant aspectes que no queden prou clars i fins i tot alguns anar una mica més enllà fins on podem legalment per acabar de dir el que volem regular. Després, el 24, va haver-hi unes modificacions que ens van anar realment molt bé, van acollir bastantes de les esmenes que havíem anat aportant i també s'ha tornat a actualitzar aquest document de preguntes i respostes a l'agost del 24 i també que es torna a estar obert. L'ha tornat a obrir perquè hi ha aspectes encara que contínuament van sortint coses, també la tecnologia avança, per tant, també anem veient instal·lacions noves, diferents, que s'ha d'anar adaptant tot això i aquest document és útil per aquest sentit. I a nivell de Catalunya, sabeu que tenim el decret del 2024, que hem començat també aquest procés de revisió perquè tenim la intenció estem ja començant a treballar a fons amb una proposta de modificació de la norma. Llavors, aquí un resum dels principals aspectes que tocaré i llavors ara aniré pas a pas en el més principal, però tema àmbit d'aplicació, els censos, dissenys, autocontrols, actuacions davant de casos i brots, formació, presa de mostres i el nostre punt clau també del paper de les entitats externes de revisió. Aquí no perquè hagi canviat, però sí perquè volia recordar justament a l'àmbit d'aplicació, que va per totes aquestes instal·lacions de risc de legionel·la, però hi posa una llista, però no exhaustiva. Evidentment, qualsevol instal·lació de risc, això ja ho deia l'anterior, no per estar a la llista vol dir que entra i les altres no, sinó que és totes les que hi ha aerosolització hi són, però també recordar aquest punt dels habitatges. Justament comentava la Rosa, la importància dels habitatges, també hi ha dutxes i poden haver-hi problemes de legionel·losi i la norma ja preveu aquesta possibilitat d'adoptar mesures i requerir mesures en habitatges
quan pot haver-hi un cas o brot. Això sí que he pensat que era rellevant de tenir-ho en compte. Sabeu que aquest nou Real Decret anul·la el que és la classificació del risc i baix risc, també pel que dèiem, tots tenim claríssim que n'hi ha algunes de les que dèiem baix risc que no són de baix risc, l'etiqueta està mal posada, no? I per tant que això s'havia de revertir, a nivell de la norma estatal doncs s'ha revertit i ara hi ha aquesta relació. I també fer a punt a algunes instal·lacions que s'ha volgut especificar, perquè el que diem, van sortint coses noves i també anem veient com val la pena identificar i tenir-les aquí clares, que n'hi ha altres que clarament són susceptibles de generar, d'emetre legionel·la. Per exemple, arrel d'un brot també de Balears, d'unes piscines, etc., amb hidromassatges, que no eren climatitzades, però que amb el canvi climàtic cada vegada més trobem temperatures de risc de legionel·la malgrat no estar climatitzades. En aquest sentit, per això s'ha fet aquest afegit. Sistemes de climatització de piscina d'aigua climatitzada, amb aerosolització, però també que arribin a temperatures de risc malgrat no estar climatitzades. Per tant, clarament estan aquí i també se'ls pot exigir, tenim la força legal, per tant, d'exigir-li una sèrie de mesures. O les fonts transitables, això que ja anem veient, que a vegades també surten més, que ja ens han portat algun brot, i que per tant també estan identificades, o tot el tema dels tractaments dentals. Sabeu que el Col·legi d'Odontòlegs ha estat ara també molt pendent, ha dit, ostres, nosaltres també estem aquí dins. Doncs sí, primer deien és que nosaltres no. Bueno, sí, hi ha aerosolització, per tant sí que hi són, i identificar alguns més. I nosaltres al decret encara tenim aquesta diferenciació del risc i baix risc, perquè d'aquí ens depèn aquest repartiment de competències entre nosaltres i l'administració local, i també perquè d'aquí en depèn l'obligatorietat de passar per una revisió per aquestes entitats externes. Això és també dels punts que estem treballant o que tenim previst treballar amb la modificació del decret, d'anar més a tipologia d'instal·lacions i també treure aquesta classificació. Ja anirem parlant. Evidentment, un factor clau és el cens de les instal·lacions. Això, amb una investigació d'un cas de brots, és imprescindible tenir un bon cens. Això ho vam identificar no fa anys amb el cens de les torres, però clar, s'ha d'anar més enllà. Hem de tenir molt clar de seguida, poder tenir identificat quines instal·lacions hi ha en aquella àrea on hi ha els casos. Això va haver-hi molt debat al fer aquesta norma de si, a més de les torres, s'incloïen altres censos, altra obligació d'altres instal·lacions amb aquesta obligació de notificar. Finalment es va deixar obert, no hi havia consens, tampoc entre les comunitats, no va haver-hi consens, però sí que deixa a la porta que les comunitats autònomes puguin ampliar l'obligació d'aquesta notificació a altres instal·lacions. Per tant, un altre cop, un tema molt important que tenim sobre la taula ara a debatre i veure quines vies poder aprofitar per poder tenir aquest cens correcte i el més complet possible. El nostre decret també ara mateix només obliga a torres, però sí que ja parlava el nostre decret que hi ha un tema d'autoritzacions ambientals, llicències ambientals. També sabem que hi ha registres a altres departaments, a turisme, amb el tema càmpings, joventut, en tema d'albergs, de colònies, l'administració local amb tot el que són instal·lacions del que fins ara dèiem baix risc, camps de futbol, fonts ornamentals, els vehicles de neteja, etc. També hem vist aquí al Vallès, arran de la situació epidemiològica, es va fer aquesta anàlisi de quines altres instal·lacions hi havia. Vam parlar d'escrúbers, vam parlar de depuradores. El tema escrúbers va ser la Direcció General de Canvi Climàtic i Qualitat Ambiental que va proporcionar aquestes llistes, i ens ho va proporcionant ara periòdicament, d'indústries que emeten i que, per tant, tenen escrúbers que, per tant, podríem tenir en compte perquè sí que hem vist, quan ara fa anys dèiem els escrúbers van a pH molt extrems i no hi ha risc per legionel·la. Doncs ara veiem que hi ha escrúbers que van a pH de risc i temperatures. També comencem a sentir parlar de filtres d'aire biològics, per tant, allà hi ha aigua, hi ha aerosols. Per tant, tot això és el que també s'està treballant amb aquesta direcció general per veure una mica com podem lligar també això i poder sumar esforços entre tots per tenir uns censos complets. Aquí també un canvi del Real Decret, que s'ha millorat el que és la informació a l'hora de notificar les torres. Això és bo també, tenim més informació de cada instal·lació, també ja per quan
hagis d'anar a controlar-les o davant d'un brot, no? I també la data de la neteja i desinfecció prèvia que han fet. És una manera d'assegurar-nos que han fet aquesta desinfecció. No entraré en temes de disseny, però sí comentar que la norma doncs, ara és més exhaustiva, és més exigent en aspectes de disseny de les instal·lacions. Coses que fins ara, com allò dels trams de 5 metres a temperatura de risc a l'aigua sanitària, coses que fins ara doncs, estàvem en una norma UNE o la recomanàvem o ho fèiem en base a requeriments, ara tenim ja la força legal perquè ho diu clarament, és un risc i aquí està regulat. Per tant, ens dona força per exigir una sèrie de coses. L'altre punt clau de la norma, l'autocontrol, els plans de prevenció i control de legionel·la i els plans sanitaris. La norma estatal, per fi, dona una obertura a l'anàlisi, a la gestió de riscos basat en l'anàlisi de riscos, però sí que posa les dues possibilitats, o seguir amb un PPCL, un pla de prevenció i control, que tot i que ha d'estar adaptat a la instal·lació, hi ha unes freqüències acotades i uns paràmetres de control molt fixes. O obre la porta a aquests plans sanitaris enfront la legionel·la que van molt més basats en el que són aquesta anàlisi de riscos. Fonamentat en aquests principis d'anàlisi de riscos de l'OMS, com fem amb l'aigua de consum, amb la reutilització, és a dir, aquest enfoc molt més preventiu. També aquí recordar, i sempre els diem a tots els operadors i titulars de les instal·lacions, aquí a Catalunya ja ho tenim, això. Aquí el nostre decret ja posa que l'autocontrol ha d'estar basat en l'anàlisi de perills i punts de control crític. I, de fet, a les inspeccions ja mirem i veiem i controlem que tinguin identificats aquests punts. Però anar amb un PCL és anar una mica més enllà. També dir que ja hi ha, sobretot, hospitals que ja estan començant a fer el seu autocontrol en base a PCLs, per tant, això és una cosa bona perquè millorarà molt més la prevenció. També recordar només que aquesta norma sí que diu que en tot el que són edificis prioritaris, que els defineix com aquests amb personal vulnerable, etc., que sobretot preferiblement facin un PCL, perquè el PCL està molt més adaptat a aquella instal·lació. Per tant, segur que és molt millor a nivell de resultats de prevenció. I que l'aigua sanitària amb l'aigua de consum, en base a la norma d'aigua de consum, també estableix una sèrie d'edificis prioritaris i ja diu, entre els quals centres sanitaris, residències geriàtriques, etc., que han de fer el pla sanitari de l'aigua. És a dir, que el seu autocontrol s'ha de basar també en aquests principis d'anàlisi i gestió de riscos, que és el pla sanitari de l'aigua. Els temes de neteja, revisions, desinfeccions. Hi ha canvis a la norma, aquí un resum de coses també que canvien. Simplement també, evidentment, ara és una mica més exigent, s'ha de fer una mica més amb més freqüència algunes d'aquestes operacions. Això els implica als operadors més cost econòmic, però és veritat que millora la prevenció. Des del nostre punt de vista és bo i és molt positiu. I un altre canvi que tots esperàvem molt amb aquesta norma era augmentar el que era la informació dels certificats de neteja i desinfecció. Al principi es recollien 4 dades, que moltes vegades eren un còpia i enganxa, d'un certificat darrere l'altre. Ara aquí hem d'explicar amb aquest model molt més com fan la desinfecció. Llavors, això és molt bo perquè els obliga a enfocar-la molt més en aquella instal·lació i sobretot ens dona més garantia que el desinfectant arriba a tots els punts finals a punts de risc. És a dir, que per nosaltres és bo en general i nosaltres també, de cara a anar a una instal·lació relacionada amb un cas o un brot, també pots veure molt més bé què s'ha fet, quin procediment, si s'ha fet correctament o no. A nivell de freqüència analítica, també s'ha augmentat la freqüència. Això què vol dir? Per ells més costos pels titulars d'instal·lacions, però nosaltres tindrem moltes més dades de resultats analítics d'aquella instal·lació. Per tant, també, quan anem a fer una investigació, tindrem aquí molta més informació i l'analítica no deixa de ser una verificació de si això funciona o no, les neteges, les desinfeccions, tot. I els criteris de qualitat de l'aigua, volia fer esment que la nova normativa també ha ampliat alguns paràmetres de control. Abans només teníem també uns paràmetres per torres, ara per totes les instal·lacions, i destacar, no hi ha un valor paramètric de legionel·la. Això conceptualment és important. No hi ha un valor per sota del qual diguem és segur. No se sap aquest valor. En una instal·lació pot ser un valor i a l'altra un altre. Per tant, i en aquesta línia, la normativa el que preveu és unes taules de mesures a fer en funció de resultats analítics. Això també és
va molt bé, diguem, pel titular de la instal·lació, pel responsable del pla, tenir aquestes pautes. Aquí també recordeu que nosaltres potser haguéssim sigut una mica més contundents quan ja hi ha detecció de legionel·la. Es va obrir aquesta finestra, diguem, aquesta frase que posa la mateixa norma que diu a tot això, sense perjudici de les modificacions que pugui dictaminar l'autoritat sanitària o el responsable tècnic. És a dir, aquí posa fins a 100, doncs no cal fer res. Nosaltres diem, quan es detecta legionel·la, mira què passa, no? Mira què passa i depèn dels punts on la detectis, depèn la freqüència, doncs, s'ha de revisar. Això per nosaltres va ser una frase molt important, també podem preveure si el nostre decret la diem més clara o anem una mica més, no? I el dels resultats indeterminables, vam posar molt clarament un resultat indeterminable, com sempre diem, no és un negatiu. Per tant, s'ha de revisar el programa, neteges, què s'ha de fer, si cal tornar a fer una neteja i tornar a mostrejar anàlisi fins que sigui determinable. Actuació davant de casos i brots. Ara també s'extén molt més la norma, hi ha tot un annex que posa tots els procediments de neteja, desinfecció per cada una de les instal·lacions. També remarca això que se'ls diu sempre i que es diu sempre, no realitzin cap tractament ni actuació a les instal·lacions sense coneixement de l'autoritat sanitària. Quan anem a investigar un brot, no desinfectin abans que hi anem i hem d'agafar mostra. Això no sempre és així, però és el que la norma recull clarament. No es pot ser. El d'allargar el mostreig, que pot ser el remostreig en cas de brot fins als 30 dies, que molts que teniu molta experiència amb això dèieu, 15 dies és just per valorar-ho, etc. El de la desinfecció tèrmica, aigua sanitària, que ja posa clarament que no ho recomana. Presa de mostres i anàlisis, aquí només destacar que, amb uns terminis, però ara l'acreditació de la tècnica ja és obligatòria des del gener del 25. Un tema que al final s'ha allargat el termini, però arribarà algun dia, que és aquest procediment de la presa de mostra, que també sigui acreditada. Això serà molt, molt important. Sabem que també és un punt clau a l'hora de les analítiques. La introducció d'eines, altres mètodes d'anàlisi com PCR o altres mètodes, ja els estem incorporant als nostres programes de control. Això ens va molt bé també per conèixer més bé les instal·lacions, com també una eina també davant de brots també pot ser molt útil si anem sabent una mica l'històric d'aquestes instal·lacions. Un PCR negatiu i que en una instal·lació trobis llavors un positiu, quan tenies un negatiu vol dir molt. És a dir, que hem de veure com interpretar cada cas, cada resultat, però ens pot donar molta informació. La presa de mostres separada de la de biocapa i l'aigua, això també era flagrant. La formació, passo ràpid, simplement destacar que una mica amb el PCL anirem amb major professionalització, per tant això també és bo. El paper de les revisions de les entitats externes, això no hi ha canvis, això ara nosaltres és quan hem d'aprofitar també a veure si amb el nou decret modifiquem algun d'aquestes periodicitats, etc. I només apuntar també aquesta col·laboració que estem tenint amb la Subdirecció de Seguretat Industrial. És rellevant, la norma ja sabeu que fa esment al compliment del RITE, del Codi Tècnic, d'instal·lacions frigorífiques i, evidentment, hi ha punts en comú. Al RITE hi ha aspectes que diguem que ens van molt bé que el controlin perquè són aspectes que lliguen o que són mesures també de prevenció de legionel·la. Per tant, ens hem estat coordinant, ells tenen unes inspeccions periòdiques amb unes entitats, amb uns organismes de control externs i pel RITE estan obligats a fer el control de compliment RITE, per tant, s'han setat aquestes, una mica s'ha parlat, s'han comparat protocols d'inspecció i, per tant, estem amb aquesta línia que ens puguin comunicar, que puguem sumar entre els dos, no ens solapem, sinó que són complementàries, però que és una via molt, molt interessant. Simplement material que tenim a la web com a recordatori i unes últimes consideracions. Ja tenim molt clar tots que la millor manera d'evitar casos i brots és evitar l'entrada de legionel·la a les instal·lacions i evitar al màxim els factors que afavoreixen creixement i dispersió. Que els canvis de la norma, tot i que augmenten l'exigència i, per tant, serà bo també amb la disminució del risc, que la implantació dels plans sanitaris és aquest enfocament més preventiu, permet adaptar les mesures més a les característiques de cada instal·lació. Per tant, això ens garantirà major eficàcia d'aquestes mesures. Per això insistim i els hi volem fer treure la por a molts titulars
Hi ha moltes empreses de serveis de tercers que ens diuen no, jo no penso signar un PCL. Els hi hem de treure la por, ens ho hem de creure i hem de, doncs, una mica fer camí junts, no? I al final tots tenim l'objectiu de prevenir casos i brots. Això també molts cops ells, el seu objectiu és que la inspecció no li trobi irregularitats. Sempre els diem que l'objectiu ha de ser comú de compartir que hem de rebaixar aquests casos i brots. Reptes, no? Dèiem, doncs, fomentar aquests PCLs, que vol dir més formació, més professionalització, més prevenció i aquesta col·laboració i cooperació amb els altres per veure si també aconseguim millorar aquest tema del cens i el control i el sumar esforços amb tothom, en línia també el que deia de la cooperació amb tothom. Gràcies. Moltes gràcies, Irene, i també la rapidesa per ajustar-te el temps. Moltes gràcies. Abans de passar la paraula als ponents següents, recordar que per tots els assistents que hi ha via Zoom, que tenim més de 250 persones, doncs que podeu fer preguntes pel canal PR i QA. Llavors recordeu-vos, gràcies. Bé, doncs ara passem a continuació a Raquel González i Efren Razquín, que són llicenciats en Biologia, que treballen al Servei de Microbiologia del Laboratori de la SPB. I avui ells ens parlaran de la part del laboratori, com hem comentat al principi, investigació ambiental de legionel·la des de la perspectiva del laboratori i tot el tema d'evolució, el que heu treballat i els reptes que tenim pendents, que tenim davant. Moltes gràcies, com vulgueu. Molt bé. Hola, bon dia. Abans de començar la presentació, volem agrair, l'Efren i jo, a Helena Parra, que era la persona que havia de fer la xerrada juntament amb mi, que per motius personals no ha pogut assistir-hi. Li volem agrair tota la feina i tota la col·laboració que ha fet darrere de tot el que us presentem ara. Bé, doncs jo començo. Jo faré una primera part de la presentació on us explicaré els resultats que hem obtingut amb el mètode de cultiu del recompte de legionel·la espècies segons l'ISO 11731 de l'edició de l'any 2017 durant el període 2019-2024 a la província de Barcelona. Durant aquest període, durant aquests anys, hem analitzat 15.872 mostres. Aquestes mostres, el 51% han sigut mostres associades a brots i casos i un 49% de mostres han sigut mostres de programa. Com s'han distribuït les mostres entre els diferents territoris que hem incorporat a la presentació? Doncs les teniu aquí en el gràfic. Un 45% són mostres de la Barcelona ciutat, de la Ciència de Salut Pública de Barcelona. Un 23% són mostres d'altres equips territorials que hem agrupat de l'àrea de Barcelona, que són l'Alt Penedès Garraf, el Baix Llobregat i el Barcelonès Nord i Maresme, i el 32% de mostres corresponen als 3 equips territorials dels 3 vallès que veieu aquí a la presentació. Abans de seguir amb la presentació, perquè començaré a parlar molt de matriu A i matriu B, la ISO, que regula el mètode de cultiu, la 11.731, classifica les mostres d'aigua segons la presència de flora interferent. Llavors tenim les matrius A, que serien les matrius amb baixa flora interferent, que per nosaltres aquest tipus d'aigua queda reduït únicament a les aigües de consum d'aixetes, dutxes i acumuladors, aquest tipus d'aigua i res més. I tota la resta de matrius per nosaltres són les matrius B, que són les que l'ISO classifica com a mostres amb una altra presència de flora interferent, que aquí són, després desglossem i veieu més què és el que entra aquí dintre, que és tota l'altra variabilitat de mostres que rebem. I aquí en el gràfic de baix veieu una mica com ha anat evolucionant la quantitat de mostres, el tipus de matriu que hem anat rebent durant tots aquests anys. Si obviem l'any 2020, que és l'any de la pandèmia, veiem que la columna blava, que són les mostres de matriu A, han anat incrementant molt. Nosaltres ho associem amb el canvi de Real Decret, que això implica quan mostregem una matriu A, que en aquest cas poden ser això, els hotels o similars, clar, els punts de mostreig s'han anat incrementant. Distribuït també per territoris, ho veieu aquí, en els 3 gràfics de dalt tenim els 3 territoris del Vallès, on en aquest cas, al contrari, predominen les matrius B, les que serien matrius de zones més industrialitzades. I en el cas de baix, que són les zones de la Ciència de Salut Pública de Barcelona i les altres àrees de Barcelona, al contrari, el que predominen són les matrius A, més corresponent a zones més urbanitzades i d'aquest tipus d'instal·lació. I aquí, a continuació, desglossem amb més detall
les diferents tipologies de mostres que hem rebut de matrius B. Dintre del gràfic destaca amb un percentatge d'un 54% els circuits de refrigeració, però tota l'altra meitat del gràfic hi ha una àmplia variabilitat, des de sistemes de reg, vehicles de neteja, spas, jacuzzis, EDARs. Després veurem la positivitat d'aquesta mostra, però és això, que dintre del laboratori hi ha una àmplia variabilitat i complexitat de mostres a analitzar. I aquí sí que volem apuntar, abans d'entrar a la part dels positius, dintre dels resultats negatius, en un 18% dels casos de totes aquestes mostres emeses, el resultat de cultiu s'ha vist alterat al límit de detecció per la presència de flora interferent. I aquest percentatge no es veu diferent tant en matriu A com en matriu B, sinó sí que queda equivalent. I un altre resultat, que a nivell de mètode de cultiu és molt bo, és que només en 48 mostres de les 15.872 no hem pogut donar un resultat, hem emès un resultat no interpretable degut a la presència de flora interferent. Bé, ara ja passem a veure com es distribueix la positivitat de les mostres segons diferents aspectes. Per una banda, dir que les mostres de brot són positives en un 23% de les mostres, mentre que les de programa ho són una miqueta més, en un 31%. I en el cas del gràfic aquí veieu com les matrius A, que són les columnes blaves, són molt més positives que les matrius B taronja. Això ho associem que quan es fa una inspecció d'una instal·lació A, els punts de mostreig són molt més nombrosos que quan es fa una inspecció d'una instal·lació B, de matriu B. Per tant, això explicaria una mica aquests percentatges. I com s'han distribuït els positius a nivell de territori? Doncs veiem que les mostres de l'Agència de Salut Pública de Barcelona dintre del total tenen el percentatge més positiu amb un 33%. La resta de territoris, el següent més positiu seria el Vallès Occidental, Oest. I dintre, si passem a veure la matriu B, es manté l'Agència de Salut Pública també amb més positius, amb un 22%, i més o menys els altres 4 territoris, sí que queden amb un percentatge similar. Dintre de les matrius A sí que destaca el Vallès Occidental Oest amb un 44,6% de positius davant dels altres, però sí que aquí la N mostral és més baixa, són 350 mostres davant de totes les analitzades. Per tant, això també pot condicionar aquest resultat. Aquí veiem també la distribució dels positius diferents amb els diferents anys i amb els diferents territoris, i veiem que es manté la tendència, que les matrius A són més positives que les matrius B durant els anys i en tots els territoris. I aquí us presentem la positivitat per tipus de mostra. Veiem que destaquen les matrius A, hi ha una columna també que destaca molt, que és altres, que això realment són matrius A, però que per les característiques de les mostres les hem canviat de tipologia i llavors ja quadra que aquests percentatges siguin similars. De totes les altres tipologies de matrius que tenim, a nivell de positius destaquen per davant els sistemes dels spas, jacuzzis, piscines, els box autorrentat i els sistemes de reg. Serien les 3 matrius més positives. Dels circuits de refrigeració, que seria el percentatge més alt de mostres que rebem de matriu B, aquí tenim un 13% aproximat de positius, i també hi ha una altra columna que destaca, que és la d'EDAR, que té de les depuradores, que té l'asterisc vermell, on també aquí el percentatge de positius és molt elevat, és un 33%, però sí que aquí el tamany mostral torna a ser baixet, són només 40 mostres, i d'aquestes 40, el 33% ha estat positiu. Bé, ara veiem com s'ha distribuït aquesta positivitat entre mesos. Al llarg dels anys hi veiem algunes diferències. I en el gràfic de baix és on veiem la positivitat en percentatges i veiem que més o menys es va mantenint, sí que hi ha un pic a l'agost, però en general més o menys es manté. Però sí que veiem en el gràfic de dalt, que són número de mostres totals en els diferents mesos durant tots aquests anys, una tendència al que es comentava abans, que durant els mesos de setembre, octubre, novembre, aquí veiem, comencem a veure un pic més notable de mostres. Llavors, aquest gràfic l'hem desglossat en aquest següent, on veiem per una banda, a la part de dalt, les mostres analitzades, separades per mostres de brot i per mostres de programa, i veiem que en els mesos a partir de l'agost pugen d'una forma notable les mostres associades a brot davant de les mostres associades a programa. I, en canvi, en el gràfic de baix, que veiem el percentatge de positius en relació a aquests números de mostres que hem anat rebent de matriu A i matriu B,
durant tots els mesos també es manté, no? Que les mostres de programa, que en aquest cas són les columnes taronges, són un percentatge més positius, és més elevat que les mostres associades a brot. Bé, i ara el que us volem explicar és, dintre de tota aquesta positivitat de mostres, què és el que identifiquen, no? Quines legionel·les trobem. Legionel·les és un grup que és molt ampli, consta de més de 60 espècies, 70 serogrups, i nosaltres aquesta part del mètode, al laboratori, ho fem amb un làtex, amb una aglutinació per partícules de làtex. I dintre de totes les mostres positives que hem trobat, el 36,6% de mostres corresponen a Legionella pneumòfila serogrup 1 i un 35% de les mostres corresponen a Legionella espècies no pneumòfila. Per tant, la coexistència de totes dues, el percentatge és molt similar. Des de l'any 2023 tenim dades en el que veiem la coexistència dintre d'una mateixa mostra de Legionella pneumòfila i Legionella espècies no pneumòfila. I aquesta coexistència es dona en un 12% de les mostres analitzades en el laboratori. Per tant, és un percentatge que no està mal. I dintre d'aquestes mostres, d'aquestes espècies que aïllem de Legionella espècies no pneumòfila, el 83% de les mostres corresponen a aquestes espècies que estan aquí detallades, que són les espècies que engloben el làtex. Hem separat també les diferents identificacions de Legionella espècies, Legionella pneumòfila entre els diferents territoris i en els 5 casos veiem que la que predomina, la columna que predomina, o bé és la colònia blava, que és la de Legionella pneumòfila serogrup 1, o bé és la colònia groga, que és Legionella espècies no pneumòfila. Per tant, aquest anterior, que diem aquests percentatges similars d'un 35-36%, també es manté, són els que predominen en tots els territoris. I per últim, el que us vull explicar és quin rang de resultats, quin rang de recomptes obtenim en aquestes mostres que analitzem al laboratori. I com veieu, la columna que destaca per davant de tot és la columna de 1 a 500 UFC per litre. En aquest rang tenim el 45,5% de les mostres. Aquest recompte és un recompte que és molt baix. Els recomptes elevats d'un superior a 10 a la 5 són el 10% de mostres. Aquest gràfic l'hem desglossat per veure si hi havia alguna diferència entre matriu A i matriu B, que és el gràfic de dalt, i entre brot i programa, que és el gràfic de baix. I el que veiem és que el resultat es manté. Que totes les mostres, el 45% de les mostres, estan per sota de 500 UFCs per litre. I que això és un recompte que és molt baix. I per part meva ja està. Dono passa. Hola, bones. Jo us intentaré explicar bastant ràpid el mètode de PCR en temps real que fem servir en cas de brot. Indiquem la ISO, el nostre mètode està basat en aquesta ISO. Recordem que aquesta ISO no és una ISO de mètode, sinó que és una ISO de validació. Qualsevol que hagi de fer un mètode de PCR en temps real alternatiu al cultiu ha de validar-lo segons aquesta norma. És una norma quantitativa, nosaltres l'apliquem de manera qualitativa. I simplement el que farem és actualitzar les dades que ja hem anat publicant altres vegades fins al 2024, perquè no són exclusives del Vallès, sinó són totes les mostres de brot en les quals se'ns demana la PCR. I afegirem una cosa que sí que no havíem ensenyat quasi mai, que són la PCR de Legionella SPP, donat que la importància de les espècies és un tema que hem de tindre molt en compte en el futur. Bé, indicar-vos que les normatives que ja us han explicat força apareixen ja els mètodes alternatius, que són diversos, però el que esmenta clarament és el de la PCR. Dir-vos que en el període 2018-2024 el mètode que apliquem és el de la Legionella pneumòfila per PCR com un indicador de no risc, entre cometes. És un mètode ràpid mentre es va fent el cultiu, perquè sempre els executem en paral·lel. En aquest període hem fet 6.052 anàlisis. Tenim un mètode que és horitzontal, que això també és diferent, perquè moltes vegades els kits el que utilitzen és si a aigües brutes es fa una mena d'extracció d'àcids nucleics, a aigües netes fes-ne una altra. Nosaltres en tenim un casolà que fa servir diversos kits i sigui l'aigua que sigui, també per això ens facilita el procés analític al laboratori, tot el flux de treball, fem el mateix mètode i el que hem aconseguit al llarg dels anys és tindre una taxa d'inhibicions a la PCR de només el 4% de les mostres, sigui quina sigui.
perquè ja la tipologia que ja ha mostrat la Raquel és molt àmplia i des de pots analitzar una dutxa i després analitzar una aigua de rec, que allò és terrible. De les 5.803 mostres de les quals hem pogut emetre resultat, és a dir, que no hi havia inhibicions, perquè el que utilitzem és un mètode que no fem modificacions dels límits de detecció. Sempre són els límits de detecció baixos. 100 UGs litre en aigua de consum, matriu A, 500 UG litre en aigües de no consum, matriu B. I si detectem inhibicions, no fem dilucions, com podria dir la norma quantitativa, per aconseguir donar un recompte en cas de fos quantitatiu sense inhibicions, però que empitjoraria el límit de detecció. El nostre criteri des de sempre, com hem hagut el mètode, és de poc serveix donar una PCR negativa inferior a 10 a la 4. Quan tots els resultats, tant instrumentals com de PCR com de cultiu, et porten a dir que els recomptes són sempre baixos, fins i tot en cas de brot, d'acord? Doncs el que... Gràcies. Bé, doncs el que ens ha portat és que tenim un ràtio de negatius de la PCR pneumòfila molt alt, un 66%, prou alt, és a dir, és un resultat molt freqüent, i que el valor predictiu del negatiu és del 99%. Per tant, aquesta és la utilitat que nosaltres diem, que nosaltres evidenciem, i que a nivell europeu està molt consensuat en la seva utilitat. La distribució de resultats, que és la que ha explicat la Raquel, en les mostres que s'ha fet PCR és idèntica al que ensenya la Raquel en cultiu. Per tant, sigui un mostreig de mostres de brot que s'ha fet PCR, sigui de Vallès, sigui tot en cultiu, la distribució de resultats és la mateixa. Llavors, això realment qüestiona una miqueta certs mètodes alternatius que el que diuen, comencem a fer un mètode a partir d'un límit de detecció de 1.000 UFCs litre. O sigui, estan perdent el 52% dels resultats. Quina és la utilitat d'aquests mètodes alternatius? Bueno, pot ser una indústria que estigui provant nous desinfectants o el que sigui, però en cas de brot no has d'anar més a baix, evidentment. Respecte a l'SPP, i amb això ja acabaré, donat el temps, això és una cosa que no havíem mostrat fins ara. En el seu moment, el 2014-2015, vam acreditar el cribat per intentar solucionar problemes de càrrega de treball i de flux de feina al laboratori. El vam desacreditar al cap de 3 anys. Els beneficis que vam trobar, en aquell moment teníem un terç de positius que es confirmen, un terç de positius que no es confirmen i un terç de negatius que tot va quadrat. Amb el temps hem provat 2 gens Diana, el 16S ribosomal i el 23S5S Space ribosomal, i els resultats són els mateixos. En la pràctica ens porta a un valor predictiu negatiu boníssim del 100%, amb 1.500 mostres analitzades, però és que és un resultat molt poc freqüent. Només el 20% de les mostres que analitzem per SPP són negatives. La resta, el 80% són positives. Per què són positives? Bueno, aquí tindríem un debat molt alt, perquè realment les espècies estan bastant infraestimades. La clau està en tindre un mètode de cultiu ben dotat a nivell de número de plaques, qualitat dels medis de cultiu, carinyo per detectar les espècies, perquè són les últimes que creixen quan ja estan en el 7è, 8è, 9è dia d'incubació i potser molts laboratoris no s'ho curren tant. I res, anàvem molt just de temps, sí? Com a conclusions, d'acord. Doncs ampliar la variabilitat, donada l'àmplia variabilitat i complexitat de mostres, hem observat que hi ha diferències a nivell territorial que poden ser explicades per la mida mostral. S'han observat més positius amb les mostres A que en les mostres B. S'ha observat que el número de positius en mostres associades al programa, el 31%, que en mostres associades a brots i cas. La presència d'espècies de legionel·la és molt important, és un 35% dels positius del mètode de cultiu, que concorda amb el que us deia del número bestial de positius, un 80% de positius quan fem la PCR de SPP, i que per tant no té una utilitat a nivell de cribat negatiu. Els resultats positius es troben... Perdó, és que sense ulleres això no ho veig. No, ni això, encara menys. Passa tot, ens passa tot. Els resultats positius es troben en un 45% dels casos en el rang de recompte inferior a 500 UFC litre, és a dir, els mètodes alternatius han de focalitzar-se també a baixar aquest nivell. És veritat que el mètode de cultiu pot tindre problemes i pot tindre pèrdues o problemes de recuperació tant pel procés de concentració com per la flora,
però tot així queda bien. Quan tens un 50% per sota de 1.000 UFC litre, és que els recomptes en cas de brot o en programa, aquí és on s'ha d'apuntar a l'hora de controlar el risc. La PCR neumòfila funciona bé amb els seus valors predictius, donat que el negatiu sí que és un resultat força freqüent, és a dir, un 65% dels resultats són negatius i el valor predictiu és del 99%, i el que ja us he dit, la PCR-SBP no funciona. Tenim com a objectiu canviar de gent, anar a l'SSRA, un altre gent, però no creiem que estigui aquí, sinó que hi ha altres motius que poden explicar el per què, en el nostre cas, la PCR-SBP no és una PCR eixida com per oferir-la als clients. Ja el 2002 ja vam informar el 2022 als nostres clients que no es la demanessin, perquè no us aportaria informació. I gràcies. Perfecte, doncs ara passaríem a la darrera ponència de la Noemí Pàrraga i l'Elisenda Arquer. La Noemí és doctora en Biologia Molecular i Bioquímica del grup d'estudi de la legionel·losi, GELEC, de l'Institut Germans Trias i Pujol, i l'Elisenda és graduada en Ciència i Tecnologia dels Aliments i màster en Microbiologia Avançada i actualment és investigadora predoctoral del mateix grup. Ens presentaran la ponència Pot el canvi climàtic afectar la colonització d'instal·lacions per legionel·la? Endavant. Sí. És que no et veia, estava mirant cap allà. No, Sí. agafa aquest. Sí. No sé si s'ha de... Ah, no, ara. Sí, ara sí. Ja està. Vale. Bueno, bona tarda a tothom, soc Noemí Pàrraga, soc la responsable del grup d'estudi ambiental i clínic de malalties infeccioses a l'Institut Germans Trias i Pujol, a Badalona, i una de les nostres línies més importants de recerca és la legionel·la, i és per això que vam crear GELEC, que és el grup d'estudi de la legionel·losi. GELEC es va crear per ajudar a l'Agència de Salut Pública en l'estudi de casos i brots de legionel·la. Nosaltres el que fem és analitzar les mostres clíniques i les mostres ambientals, intentar trobar si aquell focus ambiental és l'origen d'aquella infecció, però a part de tota aquesta part, a part fem recerca en legionel·la, fem diferents tipus d'investigacions i una d'elles és la que presentarà avui l'Elisenda, que forma part de la seva tesi doctoral i per aquest motiu el presenta ella. Gràcies. Bona tarda. Volia començar aquesta presentació explicant una mica el perquè d'aquest estudi. I és que si bé és cert que ja s'ha vist en estudis anteriors una relació entre diverses variables meteorològiques i la incidència de legionel·losi... Més a prop, vale. Així? Vale. Ja s'ha vist anteriorment una relació entre diverses variables meteorològiques i la incidència de legionel·losi. El que no s'ha vist fins ara és la relació d'aquestes variables amb les colonitzacions de legionel·la en sistemes d'aigua. Llavors, vam pensar en aquest estudi en el qual hem anat a mirar com la temperatura atmosfèrica, les precipitacions i la humitat relativa afecten els sistemes d'aigua en quant a temperatura de la mostra i en quant a positivitat per legionel·la. I també hem aprofitat de mirar com aquestes variables meteorològiques afecten a la incidència de legionel·losi a Catalunya. Llavors, per fer això, hem agafat dades dels anys entre 2018 i 2023, tot i que hem exclòs les dades del 2020. I les dades meteorològiques provenen del Meteocat, les dades d'analítiques ambientals del laboratori Aqualab i les dades d'incidència de legionel·losi del Departament de Salut Pública. Llavors, respecte a les mostres ambientals, Aqualab ens va cedir els resultats d'aquests anàlisis de rutina. Llavors, això són mostrejos que s'han fet no perquè hi hagués sospita de que aquestes instal·lacions estiguessin relacionades amb casos o brots de legionel·losi, sinó que són anàlisis de rutina per seguir amb el que diu la legislació en quant a control de la legionel·la. Llavors, partíem de més de 30.000 mostres, les quals vam classificar en diferents tipus d'instal·lació segons d'on provenien. I, malauradament, només de les 3 primeres instal·lacions d'aquesta llista, que són aigua sanitària calenta, aigua sanitària freda i torres de refrigeració,
van poder fer l'anàlisi estadístic de manera individual per tipus d'instal·lació. Tot i així, tota la resta d'instal·lacions s'han englobat en els anàlisis globals estadístics. Així que pels anàlisis globals sí que hem comptat amb la totalitat les 32.000 mostres. Llavors, respecte a aquests anàlisis globals, aquí teniu la representació de fenotips de legionel·la ambiental i, com podeu veure, el 88% de la representació correspon a legionel·la pneumòfila, mentre que el 12% restant correspondria a altres espècies de legionel·la. I aquí comentar que aquesta proporció sembla bastant estable en el temps, és a dir, entre 2018 i 2023 hi ha hagut increments de menys 3-4%, així que sembla que sigui bastant estable. Una altra cosa que hem vist així a nivell global és el fet que tant la incidència de legionel·losi com la positivitat de legionel·la ambiental han augmentat entre 2018 i 2023 al voltant del 30%. I aquesta similitud en percentatges ja ens porta a pensar que hi ha una relació entre aquests dos factors. Però què és el que diu l'anàlisi estadístic? Doncs nosaltres aquí el que vam voler veure és com diferents tipus de colonitzacions afectaven a la incidència de la legionel·losi. Llavors, primer vam mirar si totes les colonitzacions de legionel·la hi havia alguna correlació amb l'augment d'incidència i vam veure que no. Aquí, si hi hagués correlació, veuríem que algun d'aquests pics que surt aquí, a veure si puc... No es veu, bueno, és igual. Algun d'aquests pics, si toqués la línia de punts que hi ha tant per dalt com per baix del gràfic, llavors hi hauria correlació. En aquest cas, mirant tots els positius, no vam veure correlació, així que vam anar al següent apartat. Vam veure si les colonitzacions de la legionel·la pneumòfila serogrup 1 estarien correlacionades i tampoc vam veure res. Va ser en el cas de les colonitzacions de legionel·la pneumòfila serogrup 1 en concentracions més elevades de 1.000 unitats formadores de colònia per litre al cap de 2 mesos que sí que van correlacionar amb un augment de la incidència de legionel·losi. Aquí he de comentar que aquesta concentració que veieu aquí, dels tres rangs que comenta el Reial Decret actual, és la de concentracions més elevades. I aquí hi ha 3 coses a tenir en compte. Primer, estem parlant de 2 mesos després, que això és temps suficient com per distribuir els aerosols, per infectar, mostrar símptomes i declarar el cas. Per altra banda, aquests resultats s'han d'analitzar amb cura, ja que estem parlant de serogrup 1. I com ja sabeu, el diagnòstic de legionel·losi es fa actualment i principalment per antigenúria, el qual només detecta infeccions causades per legionel·la pneumòfila serogrup 1. Per tant, infeccions causades per altres serogrups de legionel·la o per altres espècies estarien infradiagnosticades. I, per últim, comentar que això és una cosa que ja es té en compte en el Reial Decret, és el fet que altes concentracions de legionel·la en sistemes d'aigua són les que tenen més risc de transmissió. Llavors, fins aquí els anàlisis globals. Ara anem a veure una mica més específicament per tipus d'instal·lació. Aquí teniu graficada la temperatura mitjana de les mostres de les aigües calentes i de les aigües fredes. I, a més, també hem graficat la temperatura atmosfèrica mitjana dins del període d'estudi. I si mirem primer l'aigua sanitària calenta, veureu que es mou en valors d'entre 50 i 60 graus i que no és gaire variable. En canvi, no és gaire variable pel fet que aquestes instal·lacions al final estan artificialment modificades per assolir aquestes temperatures tan altes. Llavors ja és normal no veure molta variació. En canvi, en les aigües sanitàries fredes sí que veiem més variació i aquesta sembla que sigui estacional. És a dir, que quan augmenta la temperatura atmosfèrica, augmenta també la temperatura de la mostra en aquestes instal·lacions. Però al final, aquesta temperatura de la mostra, què significa després a nivell de positivitat? Doncs això és el que tenim aquí graficat. Si mirem primer les aigües sanitàries calentes, veureu que a temperatures majors de 60 graus la positivitat és més reduïda. I a mesura que la temperatura va disminuint, la positivitat augmenta. Passa el contrari amb les aigües sanitàries fredes. Si mirem a temperatures inferiors a 20 graus, la positivitat és més baixa i aquesta va augmentant a mesura que augmenta la temperatura. Aquí unes quantes coses a comentar. Les temperatures ideals de creixement de legionel·la es troben entre 25 i 42 graus.
I tot i així, on estem veient una positivitat més elevada és en rangs de 50 a 55 graus. Per altra banda, el Reial Decret actual el que li dona més importància a el que serien les aigües sanitàries calentes. Però en èpoques d'estiu, que és on s'assolirien aquestes temperatures en aigua freda superiors a 30 graus, la positivitat està igual que a les aigües calentes. Llavors, estaria bé potser equiparar en importància aquestes dues instal·lacions, almenys en períodes més càlids. I una altra cosa a comentar és el fet de la possible presència de viables no cultivables. Què és això? Aquest és un estat en el que entra la legionel·la quan es troba en condicions adverses. En aquest estat el bacteri no creix en cultius en placa i això és un problema perquè el cultiu en placa és el mètode obligatori per les anàlisis ambientals. Llavors estaríem obtenint falsos negatius, és a dir, que segurament hi hagi instal·lacions colonitzades per legionel·la en aquest estat viable no cultivable que en els anàlisis de rutina surtin negatives, surtin que estan completament netes. Llavors no s'estarien fent les mesures correctores i el problema radica en que si milloren les condicions en aquestes instal·lacions, la legionel·la podria recuperar la virulència i podria infectar. I després d'això seguim amb els nostres resultats. Aquí veureu l'anàlisi estadístic més individualitzat pels tres tipus d'instal·lacions que hem pogut analitzar. I començant per la temperatura de la mostra, en aigües calentes, quan aquesta temperatura passa per sobre dels 55 graus, això correlaciona amb una disminució de la positivitat de la mostra i alhora amb un augment de la incidència de legionel·losi. Aquesta contradicció segurament ve donada per la presència de viables no cultivables, és a dir, que aquesta disminució que estem veient aquí no seria real, encara quedaria legionel·la en estat viable i per això estem veient un augment de la incidència. Per altra banda, en les aigües fredes i les torres, quan la seva temperatura de la mostra augmenta per sobre dels 20 graus, veiem que això està correlacionat tant amb un augment de la positivitat de la mostra com en un augment de la incidència de legionel·losi. En quant a la temperatura atmosfèrica, com ja podríem una mica pensar veient les corbes de temperatures per instal·lacions, les aigües calentes es mouen a temperatures tan elevades que la temperatura atmosfèrica no la pot influenciar. En canvi, sí que influencien a l'aigua freda i a les torres. En aquest cas, un augment de la temperatura atmosfèrica correlaciona tant amb un augment de la temperatura de la mostra com en un augment de la positivitat de la mostra. Després, de manera global, també hem vist que un augment de la temperatura atmosfèrica correlaciona amb un augment de la incidència de legionel·losi. I què passa amb les precipitacions? Doncs, per sorpresa de tots, no vam veure cap tipus de correlació. I dic per sorpresa perquè sempre s'ha cregut que un augment de precipitacions portaven a un augment d'incidència de legionel·losi, però això no sembla el cas a Catalunya. També mencionar que durant el període d'estudi hem passat per una sequera i això també pot fer variar els resultats. Però, a passar d'aquesta sequera, la incidència de legionel·losi ha seguit augmentant. Així que és probable que les precipitacions, almenys en el nostre territori, no siguin tan importants. Respecte a la humitat relativa, hem vist que un augment de humitat relativa correlaciona amb una disminució de la incidència de legionel·losi. I això és el contrari del que diuen la majoria d'estudis anteriors que s'han fet. Però s'ha de mencionar que a Catalunya hi ha una humitat relativa ja que és bastant elevada. La mitja total està al voltant del 70-75%. I la humitat relativa ideal per la dispersió d'aerosols amb legionel·la està al voltant del 65%. Així que a Catalunya, en realitat, la nostra humitat relativa hauria de disminuir per tal que la incidència pugui augmentar. Llavors, si ho mirem d'aquesta manera, sí que té sentit amb la resta d'estudis. El que no tindria tant de sentit és el que estem veient, que sembla que la humitat relativa influenciï la positivitat en un sistema d'aigua, com estem veient aquí a les torres. Llavors, la nostra teoria, que també està recolzada per algun altre estudi que diu el mateix, és que de les diferents variables meteorològiques poden tenir diferent influència sobre aquests factors. Llavors, és molt possible que aquí el que estiguem veient no és un efecte de la humitat relativa, sinó un efecte de la temperatura atmosfèrica. Per què de la temperatura?
Coincideix que a Catalunya els valors més elevats d'humitat relativa s'assoleixen a l'hivern. És a dir, que quan augmenta la humitat relativa, la temperatura tendeix a disminuir i per això estaríem veient aquesta disminució en positivitat en torres. Tot això al final són hipòtesis i el que seria ideal seria repetir aquest estudi en altres territoris amb variabilitats de clima. I això serien tots els nostres resultats. Només vull comentar unes observacions a les que hem arribat a partir d'aquest estudi. Primer, que els sistemes d'aigua s'haurien d'analitzar amb tècniques que detectin legionel·la inclús en estat viable no cultivable. Després, que les tècniques diagnòstiques han de poder detectar infeccions causades per altres tipus de legionel·la, no només legionel·la pneumòfila serogrup 1. I finalment, que el canvi climàtic incrementa la probabilitat de tenir condicions òptimes de creixement bacterià en els sistemes d'aigua, ja que la temperatura atmosfèrica cada cop és més elevada, i que aquestes condicions persisteixin durant períodes de temps més llargs, ja que, com haureu notat, els estius cada cop se'ns allarguen més. Tot això ens portaria a un augment d'instal·lacions en risc de dispersar legionel·la a través d'aerosols i causar infeccions en la població. Així que amb això és tot amb la meva presentació. Només volia agrair a tothom que ha participat en aquest projecte, sense els quals no hagués sigut possible. Gràcies. Moltes gràcies també per... sé que correu tots per ajustar-nos al temps, però almenys podem deixar un petit espai per preguntes tant de la sala com del Zoom, de les persones que s'estan veient via online. No sé si... Tenim? Sí, de la sala hi ha alguna pregunta? Algun tema que potser valdria la pena aclarir o sobretot les parts més tècniques? Sí, i tant, i tant. No hi ha micro, no hi ha... Ah, sí. Aquí. I us volia comentar dels PCLs, nosaltres que estem batallant amb les empreses, ens adonem que gairebé totes les empreses es recolzen en una empresa mantenidora externa, que són les que treballen amb ells. I aquestes empreses treballen per moltes indústries i busquen una manera de treballar el més còmode possible per ells. I acaben fent un copia-pega amb tot el que sigui possible. Ens trobem que fins i tot els hi van fent una contraoferta respecte als PSLs. No els hi faciliten el fer un PSL. Jo crec que probablement perquè els hi falta formació tècnica. Llavors, a mi se m'acudia si hi hagués alguna manera de formar o d'ajudar a formar les empreses mantenidores respecte a l'anàlisi del risc i els PSLs, perquè com que ells van perduts, no poden ajudar les empreses en aquest sentit i els és més pràctic fer el més senzill i el més repetible. Un PPCL és més fàcil de repetir amb totes les empreses. Jo és el que em trobo, que hi ha com ningú fa PCLs i les empreses els diuen si penseu que fer un PCL per rebaixar mostres, perquè sempre van a la part pràctica, a disminuir costos. Si penseu que un PCL us ajudarà a menys despesa, esteu equivocats, perquè un PCL necessita que hi hagi un personal que repeteixi, que hi hagin avaluacions i els hi treu una mica la idea del cap, perquè per ells mateixos, ells no estan formats i no en saben. És la idea que jo he captat de les inspeccions. Hi ha una feina de formació important. Aquí dues coses. Sí que s'està treballant amb el Ministeri i altres comunitats autònomes en poder fer una guia per elaborar PCLs. Això s'està treballant. Sabeu que hi ha la norma UNE que ha fet el sector, que també recull una metodologia per fer PCLs. S'està treballant amb el sector i a nivell de Ministeri i nosaltres, per recollir-ho tot. És a dir, al final fer una cosa que
perquè els operadors ara les empreses estan agafant molt la norma UNE, però com dius, els hi fa por i no volen responsabilitat, sobretot perquè no volen responsabilitat. És a dir, eines en tindrem, s'està treballant això, ja dic, també amb el sector, perquè no sigui un document contra l'altre, sinó juntar-los i que englobi també això que el mateix sector ha preparat. I per una altra banda, no, el que també insistim molt, que això potser al sector li està costant més i ells mateixos es posen trava amb això perquè diuen, jo no puc ser responsable de tots aquests plans. Jo faig el pla però no em conec tan bé la instal·lació com les persones de manteniment o qui sigui de la instal·lació i que el fet és el responsable. Llavors, per això enfocàvem molt i sempre insistim, igual que amb els PCAs, és que el PSL, d'acord, tens una empresa que t'ho fa, però realment ha d'haver-hi algú de dins, algú de la instal·lació que s'hi posi. O sigui, aquella primera premissa s'ha de formar equip, no és per quedar bé, és que o és així o no funciona. Bé, això és el que hem de fer molta pedagogia. Nosaltres també, a veure si també podem posar més informació a la web, treballar més amb el sector, fer sessions amb ells, una mica per entre tots promoure això. Però sí, és evident que aquestes dificultats hi són. Se sent? Ara. Alguna pregunta més? Llegeix-les, sí. Ara passem a les preguntes via online. L'Esteve, si no passem a les preguntes. Sí, gràcies. A veure, Neus Cirera diu, pel que fa als resultats de legionel·la indeterminables, un resultat que no es detecta però amb presència de flora interferent que fa augmentar el límit de detecció es pot considerar com a indeterminable? I per tant, podem aplicar-hi la nota de les taules de la part B de l'annex 8 del Real Decret? Això no sé exactament qui ho podria contestar. Sí. Aviam, un resultat que altera la flora, clar, vol dir que per sota d'aquell límit no podem dir res que no hi hagi legionel·la. Per tant, clar, depenent d'on estigui el límit de detecció que s'ha alterat i depèn d'on estiguin les taules. Clar, si tens un límit per sota de la flora d'inferior a 5.000, clar, no sé, ara parlo d'interpretació del Real Decret, però jo crec que alguna actuació has de fer, perquè els límits, depenent del tipus d'aigües, estan per sota els nivells d'actuació a 5.000. Llavors, crec que depèn del resultat del límit de detecció que tinguis alterat. No sé si vols afegir alguna cosa. Sí, exactament. Sí o no? Se'm sent? És això, que no pots assegurar que no n'hi hagi. És aquest el tema. Que sí, i amb un límit de detecció tan gran. Llavors, és evident que no pots estar segur, per això la idea de dir, si surt això, doncs no te'n fiïs, no pensis que és negatiu, sinó que s'ha de fer actuacions igualment. Moltes gràcies. Hi ha un altre, de Rafael Del Hoyo, diu, hi ha un procés d'investigació important i amb dades molt interessants a tots els nivells, brots, equipaments, analítiques. La meva pregunta és si això s'ha traduït en publicacions científiques que es puguin utilitzar de base per a altres estudis o investigacions. No sé. Qui vol contestar? Vols contestar? Bueno, és en general, perquè si hi ha publicacions científiques en relació a això. Dels nostres brots en concret, bueno, alguna cosa hi ha, però no hem pogut perquè no sé si coneixeu els recursos que teníem. O sigui, ara som 17 persones al Vallès Occidental, al Servei Oriental, perdó, al Servei de Vigilància Epidemiològica. Quan vam tenir el brot de Sabadell érem 5. I no solament fent legionel·la, sinó fent de tot. O sigui, això per la part que toca de vigilància. Vull dir que nosaltres el que sí que hem fet és molta difusió de tot el que podem en els àmbits que podem, o sigui, aquest mateix o d'altres. I de totes maneres, moltes coses d'aquestes, com he comentat jo, per exemple, la dispersió de legionel·la a uns quants quilòmetres, això s'ha publicat a d'altres, no cal que... Vull dir, nosaltres ho podem fer, però vull dir, es coneix. O el de la legionel·la relacionada amb les depuradores dels casos, es coneix també. I nosaltres el que hem fet sí és en el nostre àmbit, o sigui, insistir, per exemple, en el nostre àmbit d'investigació. Per exemple, això dels camps de futbol, posem-hi. Insistim bastant sempre. Etcètera.
Bé, publicacions, ara, reforçant el que diu la Rosa, sí que el que hem fet és presentacions a congressos, això sí, per tots els àmbits, tant d'ambiental com epidemiològic, com de laboratoris, això sí que es fa i pengem a la web, pengem els temes que trobem, no? Però és veritat que a fer articles doncs, comporta molt més, com diu ella, i estem en ello, estem en ello. Una pregunta més? Voleu dir alguna cosa més vosaltres? Sí, perquè vosaltres... Bueno, en el nostre cas, aquest estudi que ha presentat l'Elisenda sí que s'ha enviat a una revista, està sent ara revisada, i hi ha gent de l'agència, perquè al final ha sigut un treball en conjunt, i la nostra idea sí que és publicar-ho. Jo també he pensat el mateix quan ha presentat la Maria Rosa, no? Per exemple, el brot aquest de la febre de Pontiac, doncs són coses molt curioses que estaria molt bé poder tenir el temps i els recursos per poder publicar-ho. Sí. Joan Cailà, gràcies, Joan. Molt bé, les presentacions crida l'atenció que els vallesos detecten una incidència força superior. Pot influir una millor detecció i notificació? Sanitaris més motivats? En tot cas, en els casos relacionats amb camps de futbol i de golf, s'ha vist en altres llocs de Catalunya o d'Espanya? A veure, motivats, per exemple, estan tots, però jo crec que des que es va posar lo de l'antigen en orina és fàcil, perquè, no sé, ja me'n recordo quan és, a partir del 2000 i alguna cosa, 2000 poc, 2001 o 2003, no sé, per allà es va posar com a mètode diagnòstic l'antigen en orina per la Legionella serogrup 1. Això també ho hem de recordar. I a partir d'aquí doncs, es van començar a detectar molt, i jo crec que els clínics estan molt motivats per fer el diagnòstic dels professionals, dels pacients, no? I és un diagnòstic fàcil i ràpid. Llavors, el problema està en no tenir més eines diagnòstiques, perquè com hem comentat ja aquí a la taula, hi ha moltes mostres de serogrup 2 i 14 o d'altres espècies no pneumòfila i que també poden causar pneumònies. Llavors aquests, doncs no, aquests sí que pot ser que no. Jo ho dic perquè en comparació d'altres països, per exemple, Dinamarca, allà tenen molts casos relacionats amb serogrup 214, però perquè els fan proves diagnòstiques, ja heu vist que cultiu a Manta, no? I què més m'explica? Això dels camps de camps de golf jo no en conec, que ho hagin relacionat aquí a Catalunya. De camp de futbol crec que també, no sé si l'Ajuntament de Barcelona havien trobat algun. Bueno, almenys sí que s'investigava, en algun brot s'ha investigat, però que hagin pogut demostrar així, no ho sé. Nosaltres sí, quan hem pogut demostrar. Que en tinc alguna més. Jaume Bosch diu, tenint en compte la presència de viables no cultivables, quina incidència té en la salut pública basar les actuacions només en els resultats positius dels cultius? No, ja l'he... Sí, aviam. Això ho hem debatut moltes vegades, no? Quin és el mètode? No està solucionat. Aquest tema del mètode analític de Legionella és la pura veritat, i uns tenen uns avantatges i uns altres tenen uns inconvenients i tots tenen les seves limitacions. El cultiu, com ha dit moltes vegades el Jaume, té també unes limitacions i avui també ja s'ha dit, no? Evidentment, ens en deixem. Per això, com a mínim, la norma ara sí que ha donat obertura amb el PCR, no com a mètode obligatori, és cert. Encara s'ha considerat que l'obligatori hauria de ser el cultiu, perquè demostres que hi ha la Legionella. Però això no vol dir que justament per això estem incorporant utilitzar PCR i altres, Legio Alert, etc., perquè ens aporten molts beneficis. I coses que se'ns escapen amb el cultiu les podem detectar amb això. Per això Serveis Analítics també està treballant per justament incloure aquests altres mètodes i tant en programes com en investigació de brots incloure'ls. El que és veritat és que hem de veure també exacte què podem actuar davant d'aquests resultats. O sigui, cada resultat que ens permet, què ens diu i què podem fer. Però per això mateix s'estan acoplant els dos. De moment aquesta és la normativa.
I està acceptat també en molts altres països, de que es basen en cultiu, malgrat les limitacions que té. Per això hem de jugar amb tot el que tenim. No hi ha més, no? Si puc? El tema aquest, no, de les viables no cultivables és una realitat que pot haver-hi, poden ser responsables. El problema que hi ha actualment és que tu pots tenir una mostra positiva perquè s'han analitzat mostres positives per PCR que no han donat resultat per cultiu, s'han enviat els extractes de DNA i el problema és que al no tenir la soca aïllada és molt difícil determinar l'SBT, llavors és molt difícil determinar si realment és aquella font ambiental és la responsable. O sigui, al final un extracte de DNA et pot donar positiu per PCR genèric del 16S o de l'específic de Legionella pneumòfila, però no tenir prou de qualitat per poder definir l'SBT. Llavors són mostres que sí que seria molt interessant perquè a casa acabes agafant molts més positius, però no de bona qualitat. Llavors, i a part que la PCR de viabilitat per determinar les viables no cultivables és cara, és molt més cara i necessites més recursos. Llavors has de trobar cost-benefici de tot. Intentem ser breus, Perfecte. Tenint en compte què hauria de fer una empresa davant de resultats positius de Legionella no pneumòfila a la seva instal·lació de risc? Què hauria de fer una empresa davant de resultats positius per sobre de 10? Sí, o sigui, una empresa, evidentment, davant de positius, ha de mirar què li passa. Ha de mirar on estan aquests positius, quina concentració, mirar, saber també el seu històric, revisar quina és la situació i a partir d'aquí, justament, el Real Decret, hi ha unes taules de què fer davant de positius, que és la que he mostrat una, però n'hi ha per cada tipus d'instal·lació. Per tant, sí que ha d'estar regulat, però a més, el que diem, des del punt de vista de prevenció, és evident que ha de revisar i veure què passa, si té uns nivells de risc, si poden augmentar. A vegades la legionel·la pot créixer exponencialment en pocs dies, per tant, compte. Aquí hem parlat de nivells. Podem tenir un nivell de 100 i després, al cap de 2 dies, tenir un de 1.000. Per tant, un nivell de 100 a vegades ens pot generar problemes i a vegades un de 1.000 no. És a dir, anem amb compte. Tenim aquí un ventall de possibilitats. Per tant, evidentment, alguna cosa ha de fer i per això està regulat. Només volia dir una cosa sobre això dels nivells i també això del 214 i tal. Si hi ha malalts, els nivells no compten. O sigui, si es detecta unes UPCs molt baixes, però en un hospital, per exemple, hi ha casos, doncs és igual el nivell que sigui. Però influeixen moltes coses, influeixen les amebes, les no sé què, moltes coses allà per cultiu, no? Si ho pots ja pensar. Val, perfecte. No, aquí teniu el QR, que em recorda l'Esteve, perquè on tindreu tot el tema de la sessió i on estarà la gravació i notes que puguem treure, etc. Llavors, per acabar, he recollit alguna cosa que no és exhaustiva ni molt menys, perquè s'han dit moltíssims, han sortit molts temes que posen de relleu que el tema de la legionel·losi és una malaltia complexa. És una malaltia complexa que s'ha de continuar investigant, però que realment surten molts aspectes a valorar i que requereix, això sí que s'ha posat palès en aquesta taula, una resposta coordinada i una resposta multidisciplinària. 3 cosetes, recordar el tema de mostres clíniques. Jo crec que aquest és un tema que a vegades ens costa per la dificultat que tenim amb els pacients, etc. i és molt rellevant recollir-les. S'ha parlat també de les retrotrajectòries, que és important per dirigir els nostres esforços i recursos, no anar cegues en la investigació, això és fonamental. La part també ambiental ha sortit bastant i en les preguntes, molt rellevant el poder tenir el màxim d'instal·lacions en plans sanitaris enfront la legionel·la i que a més s'implementin correctament. Ha sortit el tema també de les legionel·les no pneumòfiles, que s'han de conèixer i els agents implicats ho han de tenir en compte, els hem de tenir en compte en la investigació ambiental.
I després, doncs, també, per últim, doncs, l'últim estudi sobre el tema del canvi climàtic i la colonització per legionel·la a les instal·lacions és un tema que requereix més estudi, reforçar, però que ho hem de tenir present, sobretot arribar a resultats per poder preparar-nos pel futur que el tenim a sobre, que és el canvi climàtic i que hem d'estar, en aquest sentit, tenir aquesta perspectiva tots els que treballem a salut pública. I bé, aquí ho deixem. Agrair a tots els ponents, de veritat, la vostra implicació, les vostres aportacions, que trobo que han estat molt interessants. També als assistents, el seu interès. Tenim, ara em deia l'Esteve, no sé si 300 i pico persones i 45 aquí a la sala, és a dir, que ha generat bastant interès. I també vull agrair a l'equip organitzador que està a darrere d'aquestes sessions del dijous de Salut Pública, aquesta en concret i també totes les altres, l'Esteve Saltó, la Laia Miquel, la Patricia González i del meu equip en concret també l'Ester Carrasco i la Gemma Sánchez. A tots ells, moltes gràcies. I res, un apunt que em diu l'Esteve, que em recorda que la propera sessió és el 10 de juliol, que anirà sobre el POICAT, el Programa de Prevenció de l'Obesitat Infantil. Gràcies.